Hola, bon dia a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo de Lògico-Matemàtica. Lo primer de tot que faré és presentar-me. Em dic Laia Riera Tarín i estic cursant el primer curs de grau superior d'Educació Infantil. La meva activitat està dedicada a nens de 3 anys, però la podem acomodar a les diferents edats. En aquesta activitat farem que classifiquin en els cigrons en els números. Llavors, si a nosaltres un nen li diem un 1, ell tindrà que posar un cigró al número 1 i així en totes les altres. En aquesta activitat podrem treballar les seriacions, la correspondència i la enumeració. Com bé he dit al principi, en aquesta activitat, en diferents edats, també es podria treballar la suma, les multiplicacions i les restes. I també poden aprendre a comptar.